Bé, bona nit. Donem inici a la sessió ordinària del plenari del mes d'octubre amb el següent ordre del dia. Sí, l'aprovació de l'acte anterior, 24 de setembre de 2015. Alguna esmena per part d'algun membre del consistori? Jo a l'última hora sí que he vist un, però és una errata, la pàgina 32. Pàgina 32 en el segon paràgraf. Pàgina 32, de mocions, precs i preguntes. El segon paràgraf, quasi acabant el paràgraf, posa, tenia obert un període d'increpacions. No és un període d'increpacions, és un període d'inscripcions. Inscripcions. El segon punt de l'ordre del dia és donar compte de les resolucions d'alcaldia. Queda enterada la corporació. El punt número 3 és la renúncia del regidor Joan Miquel Vidal. Bé, per donar compte de la renúncia de Joan Miquel Vidal, que per raons laborals, que està treballant a Andalusia, doncs no pot fer-se càrrec de les funcions, i des de l'alcaldia doncs, agrair els mesos o les setmanes que està treballant l'Ajuntament, desitjar-li bona sort en la tasca educativa i res. El mes que ve, si no passa res, doncs li donem la benvinguda a la nova regidora, que ve darrere. I això, bé. El punt número 4 és l'aprovació del Compte General de 2014. Va ser dictaminada favorablement per la Comissió Especial de Comptes del 17 de setembre i publicada al BOP del 24 de setembre. No s'han presentat reclamacions ni suggeriments. Sí, en aquest punt, si recordeu, després d'estar exposat al BOP durant un mes i no havent sigut objecte d'al·legacions, com ha comentat el secretari, hem d'aprovar el Compte General de 2014, que ja vam portar fa dos mesos a la Comissió Especial de Comptes. Només comentar, sinó un resum molt curt, que el més destacable és l'important augment en relació als anteriors exercicis de la tresoreria d'aquest Ajuntament, ja que el 2014 es va tancar amb un saldo als bancs de 963.867 euros amb 22 cèntims, i gràcies a aquesta circumstància el 2014 ha estat el segon any consecutiu des de fa més de 10 en què aquest Ajuntament no ha sol·licitat cap pòlissa de tresoreria. Aquesta gran liquiditat de què disposem és degut en gran part a que s'han cobrat subvencions d'anys anteriors, les despeses de les quals ja estaven saldades. Quant al compte de resultats, destacar que si l'any 2012 ja va haver un bon estalvi de més d'un 1.300.000 euros i el 2013 encara es va superar arribant al 1.600.000, si bé aquest increment no es va deure tant a la baixada de despeses com va ocórrer al 2012, sinó més bé a la pujada dels ingressos, en concret als ingressos tributaris, ja que pel que fa als ingressos corresponents a subvencions, estos van disminuir considerablement. En 2014 s'ha arribat, el 2013 va ser 1.600.000, el 2014 s'ha arribat al 1.805.533 amb 5 cèntims, gràcies a l'increment dels ingressos com en l'any anterior, però esta vegada sí que ha sigut per ingressos de transferències i subvencions, com he comentat abans. Destacàvem que el 2013 s'havia liquidat sense que quedara cap despesa aprovada com a pendent d'aplicació, situació que era molt habitual en major o menor mesura des de feia molts anys, i el 2014 doncs seguim igual. En poques paraules és un resum molt resumit del dossier del compte, de l'estat de comptes, del compte general 2014. Si algun portaveu vol raonar el vot o dir alguna cosa al respecte. Doncs passem a votació. Vots a favor d'aprovar el compte general 2014. Per tant, queda aprovat per unanimitat. El punt número 5 és la modificació de l'IBI. Vista la proposta de fixar els tipus d'IBI urbana en 0,56 i rústica en 0,6, la Comissió d'Hisenda de 22 d'octubre, amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP, acordar dictaminar-lo favorablement, la proposta. Sí, en aquest cas, com saben, el ple d'octubre és el límit per poder modificar ordenances impositives. Per això, des de la revisió de la ponència de valors que va sobrevalorar les propietats pedregueres, aquest Ajuntament, arran d'una proposta del grup Compromís, ve aprofitant aquest ple per rebaixar la taxa de l'IBI per tal que la gent no pague tant.
fins l'any passat en què vam aconseguir aplicar un coeficient corrector que en la pràctica va significar la rebaixa del voltant del 25% dels valors cadastrals i per tant es va congelar la taxa de l'IBI. Enguany tornem a proposar una rebaixa. Es tracta de modificar l'ordenança fiscal reguladora de l'impost, sobretot per aquest motiu. El nostre municipi ha estat incurs en un procediment de regularització de 881 immobles rústics i 402 immobles de naturalesa urbana. Això ha servit perquè passen a tributar IBI finques que no ho feien o altres que, a pesar d'estar tributant, havien realitzat reformes que no estaven donades d'alta en cadastre i, per tant, no tributaven correctament. És a dir, una de les finalitats d'aquest procés era que tots pagaren allò que els corresponia per tal que aquells que venien fent-ho habitualment, que eren la gran majoria, pogueren beneficiar-se d'una rebaixa en els impostos. Rebaixa que ara portem a ple. En urbana, del 0,5809, la proposta és passar-la al 0,56, amb un augment d'ingressos per l'Ajuntament del 3,02, si l'Ajuntament ingressarà així tot 3,02% del que estava previst, tenint en compte que si mantinguérem l'actual taxa, aquest augment d'ingrés seria del 6,87. O sigui que deixa d'ingressar el 6,87 si no farem una rebaixa, però encara ingressarà un 3,02. Això en el rebut de l'IBI significarà unes rebaixes de l'IBI urbà, estem parlant, d'entre l'1,72 i el 5,21, més o menys. N'hi haurà més rebaixa en aquell immoble que ja té equiparat el valor cadastral amb la base liquidable. Pel que fa a la rústica, la rebaixa més important, perquè passa del 0,79 al 0,6, o sigui que s'equipara quasi bé amb la urbana, amb un augment d'ingressos per l'Ajuntament del 3,37. Si mantinguérem l'actual taxa, el 0,79, aquest augment d'ingressos per rústica seria del 36,10% per l'Ajuntament. O sigui, com l'equilibri pressupostari se manté, n'hi ha un augment d'ingressos del 3,37. La rústica havia estat pujada, recordem, del 0,71 al 0,79 i amb aquesta proposta quasi igual a la urbana. I compensa una mica també la superior taxa que paga el disseminat per residus. El residus paga 88, troba que és, i en urbana paguen 60. Pues és una manera més de compensar. I això més o menys és una reflexió sobre el raonament per el qual proposem, portem a plenari aquesta proposta, 0,56 urbana, 0,60 rústica. Si algun portaveu vol fer raonament de vot, David? Val, sí. Des de la setmana passada que ens va arribar la proposta, hem estat fent un buidatge de propostes presentades en altres municipis i sí que hem vist que existeix la possibilitat d'establir diferents trams d'IBI en funció de diferents elements, com l'ús de l'immoble o inclús en funció del propi valor cadastral. Així tot, això està subjecte a diferents interpretacions legals que entenem que s'han d'estudiar en profunditat per a trobar una proposta global adequada a la realitat i necessitats de Pedreguer. A més, evidentment, aquest estudi entenem que també que s'ha de basar en que els valors cadastrals són els correctes. És a dir, clar, l'estudi sobre els valors cadastrals encara estem pendents de tindre'l i, per tant, per nosaltres resulta difícil, per no dir impossible, fer una proposta adequada ara mateix. Per tant, el nostre grup ens abstindrem i simplement demanem que per al pròxim any estudiem en temps totes les possibilitats sobre una base dels valors cadastrals correctes. Molt bé. Moltes gràcies. Guillermo? Bona nit a tots. Des del grup socialista tenim una línia clara de treball que ja portaven en el nostre programa, que malgrat la situació dels valors catastrals que tenim actualment, la nostra línia de treball era congelar la pujada de l'IBI, que degut a aquesta valoració catastral doncs, any a any va pujant. Per tant, veiem aquesta baixada de tipus del tipus tributari, de la quota tributària de l'IBI per al pròxim any, veiem raonable, ja que veiem que congela la pujada de l'IBI, està inclús en alguns immobles, està inclús baixarà un poquet, per tant, és un aspecte positiu de cara al ciutadà i de cara al contribuent, i un altre aspecte positiu és que la recaudació global de l'Ajuntament en aquest aspecte doncs, puja lleugerament un 3%, ja sigui en urbana com en rústica, per tant l'equilibri, la difícil tasca de l'equilibri pressupostari doncs, es compleix. Per tant, des del grup socialista estem a favor d'esta proposta
sobretot de cara al ciutadà que es congela la pujada de l'IBI que estem sofrint tots any rere any. Per tant, nosaltres anem a donar suport a aquesta proposta. Moltes gràcies. Andrés? Sí, bona nit. Bé, des del grup municipal popular ens abstindrem a aquesta proposta perquè entenem que la proposta és una proposta econòmica que el que fa és modular els tipus aplicables a l'IBI en funció de les necessitats que tinga l'Ajuntament. I cal dir que l'IBI és la font d'ingressos més important que dia d'avui té l'Ajuntament com a ingrés tributari. Per tant, és important per l'equip de govern manejar aquestes dades a l'hora de garantir els ingressos. I, de fet, el que es fa en aquesta modificació de la quota, tot i que revestix en una baixada dels impostos, és garantir els ingressos, inclús incrementar-los en aquest 3,02% pel de l'urbana i el 3,33% de la rústica. Per tant, aquesta baixada d'impostos el que suposa són més ingressos per l'Ajuntament. I aquests ingressos per l'Ajuntament venen donats per dos vies. Per la via de la regularització, com ja ha mencionat el senyor Ferrús, en la que han aparegut 800 i pico immobles rústics i vora 400 immobles urbans, que el que fan és incrementar la base imposable. I en part també n'hi ha que oblidar per aquest increment que ve produint-se any rere any de la base liquidable, donat que fins al 2018, si no recordo mal, s'incrementaran any rere any les bases. Per tant, el que es revestix en una baixada de tipus suposa any rere any un increment més per l'Ajuntament. Per tant, si l'Ajuntament havia considerat que volia mantindre els ingressos que tenia l'any passat, havia reduït inclús més la quota, i si havia considerat que volia tenir més ingressos, l'havia mantesa. Per tant, és merament política econòmica la que manté l'Ajuntament a l'hora de garantir els ingressos. També volem dir que celebrem que efectivament s'hagin donat compte de la pujada del l'IBI de la rústica que van fer la legislatura passada vostès, la qual ara sí que van a reduir en dos punts, per tant passen en vora dos punts perquè passen del 0,79 al 0,6, i destacar que ja van advertir nosaltres a la legislatura passada, de l'anterior legislatura, el fet de que entenien que aquesta pujada no era coherent, donat que efectivament era excessiva per el que entenien, i en aquesta proposta com a mínim la modulen, tot i que reincidisc que l'IBI s'utilitza a efectes de quadrar la caixa i d'assegurar-se els ingressos, i que tot i la reducció de dos punts de la rústica s'incrementa l'ingrés per l'Ajuntament en un 3,37%. Per aquests motius, aquest grup s'abstindrà. Moltes gràcies. Blai. Sí, bona nit. Abans que res, voldria també aprofitar per agrair a Joan Miquel Vidal la seva tasca estos quatre mesos en nom de Compromís, i desitjar-li també molta sort en l'aventura docent. Dit això, des de Compromís, evidentment, votarem a favor d'esta proposta de modificació de la taxa de l'IBI que portem a ple com a equip de govern, perquè combina dos elements, com són, per un costat, el reforçament de l'equilibri pressupostari d'aquest Ajuntament. És a dir, que, com ja s'ha comentat, la mesura no amenaça la prestació dels serveis i el desenvolupament de les funcions pròpies de l'Ajuntament, gràcies a l'increment d'ingressos que suposa la regularització feta per cadastre i el fet que aquesta casa té comptes sanejats. D'altra banda, el segon element és el fet que la reducció de la pressió fiscal que suporta, bueno, que aquesta mesura reduirà la pressió fiscal que suporten els pedreguers i les pedregueres. En aquest sentit, repetisc el que ha dit el senyor Ferrús, que la mesura proposada suposarà una rebaixa en els rebuts d'entre l'1,72 i el 5,21% en el cas de la contribució urbana i de fins al 20% en la rústica. Dit això, ens pareix curiós que des del Partit Popular es retrega una pujada de la taxa rústica quan el mateix Partit Popular l'any 2008 va pujar aquesta taxa un 1%. Per tant, no sabem a què ve aquest retret. Dit això, evidentment, des de Compromís votarem a favor de la proposta. Moltes gràcies. Si algun portaveu vol fer ús del segon torn, David, Guillermo, Andrés, Blai, doncs passem a votació. Vots a favor de... Si troba la convocatòria que no se n'està...
de la modificació de l'ordenança de l'IBI. Vots en contra? Abstencions? Passem al punt número 6. És la caducitat de l'expedient PAI Maria López. Per unanimitat, la Comissió d'Urbanisme de 22 d'octubre ha acordat dictaminar favorablement. Sí, en aquest cas el que es proposa és resoldre l'adjudicació del programa d'actuació integrada de Maria López, que es va atorgar a la mercantil DAU Projectes Immobiliaris Societat Limitada, per incompliment dels terminis i les obligacions previstes en el programa, cancel·lant-se la programació aprovada i amb subjecció a l'àmbit de l'actuació del règim de sòl urbà segons les normes subsidiàries vigents a Pedreguer i sòl urbà residencial sense urbanització consolidada corresponent a la unitat d'execució UEU Sur del sòl urbà, segons la documentació del Pla General exposat al públic. En definitiva, és el mateix que vam fer fa uns mesos amb el PAI Molineig per la mateixa raó. Si algun portaveu vol raonar el vot, passem a votació, doncs. Vots a favor de declarar la caducitat de l'expedient PAI Maria López. Per tant, queda aprovada per unanimitat la caducitat. Punt número 7. Informes d'alcaldia. I en informes d'alcaldia, simplement comentar-los més o menys les gestions com estan respecte al que vam comentar a l'anterior plenari, pel que fa a sanitat, centre salut vell i l'informe que també se va portar a la consellera el dia 30 de setembre a València, l'informe demanant un infermer o infermera escolar. Pel que fa al centre de salut el centre de salut nou, he estat parlant este matí amb el director general, el director territorial de sanitat, i comenta que el centre de salut estan mirant-ho, però el que ells estan treballant sobretot ara és amb l'informe del centre de salut l'actual. L'informe que van enviar els dos, li he preguntat com està l'informe dels dos inspectors que van vindre el dilluns següent de la visita, m'ha dit que està encara tramitant-se, no m'ha dit encara com està, i respecte a l'informe que demanant tots els grups que vam demanar el de la infermera, vam enviar l'informe a València i a Alacant. Des d'Alacant va posar-se en contacte el director territorial amb València i li van assegurar en València que tenen que enviar la contestació de València tant a nosaltres com a Marina Salut. Jo li havia tocat al director perquè nosaltres havíem rebut, com els hem passat, una carta de la gerència de Marina Salut dient-nos, avisant-nos o informant-nos que havien enviat la contestació a Alacant. A Alacant no els consta encara, per tant, si quan tinguem altres notícies, doncs ja les comentarem. Després també comentar el fet de que en principi portàvem a este plenari, en una primera instància volíem portar la suspensió de llicències del Pla General, una vegada exposat al públic, però per recomanació tant de l'oficina tècnica que ha trobat prou deficiències com l'informe que ens ha traslladat també el redactor del programa, Francesc Forqués, com que veuen que segurament s'haurà de tornar a exposar perquè n'hi ha informes desfavorables d'alguna conselleria i, per exemple, l'informe d'inundabilitat i n'hi ha al·legacions que faran que es torni a exposar, per evitar que la gent es veja en l'impàs de no poder fer res perquè ja estan suspeses les llicències, doncs es va recomanar que se suspenguin doncs, quan se tornen a exposar al públic les esmenes que s'hagin de fer del Pla General. També aprofite perquè no s'ha enviat per a informar al consistori de que el dissabte a les 4 i quart són la presentació de les escoles esportives, que crec que no s'ha enviat als regidors, pues, convidar, com tots els anys, es farà al poliesportiu a les 4 i quart la presentació de les escoles esportives. Després també comentar que va eixir el 27 d'octubre, va eixir per fi el decret de la xarxa de llibres, i per tant comentar també, i en referència a un suggeriment o un ple que va fer el portaveu de la CUP perquè no s'havia resolt, dir que com que fins que no eixirà el fet o la cosa a què adherir-se no se podia adherir. Per tant, tot allò que s'ha fet a través, abans que eixi el decret, tot el que s'ha fet a través de mocions d'urgència o d'altres parafernàlies que s'han vist no tenien més valor que la declaració d'un
d'un equip de govern o la declaració d'un consistori o d'un plenari d'adherir-se a una cosa que no havia eixit, per tant, no tenia massa sentit adherir-se en el sentit de que no havia eixit el fet al que adherir-se. Eren declaracions d'intencions, amb la mateixa validesa o menys que la declaració d'intencions que poguera tindre pues, un membre d'un equip de govern. Val? Fins que no es fes una convocatòria pública, que és el que s'ha fet el 27 d'octubre, ningú no es pot adherir a una cosa que no existia. Val? Entonces, per això el fet de que no hi hagués resolució, no era resolució, sinó la intenció, la declaració d'intencions del president de l'Ajuntament de Pedreguer, que quan així d'això pues, ens adheriríem. Com de fet farem, perquè ara si han llegit ja l'ordre, són 15 dies i es pot aprovar pel plenari o per Junta de Govern. Val? L'adhesió a la xarxa de llibres. Estem calculant ara, que és el segon pas, perquè si no estaven les bases tretes no es podia adherir a res, i s'està traient ara quina és la quantitat per a voler de fer la modificació i quan estigui clar se farà l'adhesió oficial a la xarxa de llibres. En informes d'alcaldia, pues ja està. Me diu el portaveu, veritat, però és que com que és una visita, no és massa oficial. Que també comentar que demà a la cloenda dels concerts de la tardor, a través d'una invitació que s'ha fet des de la Fundació Cerveri Pérez, ens visitarà el president de les Corts, Enric Morera, però és a la clausura, a la cloenda de fet, sí que crec que s'ha informat, els portaveus, sí que ho he comentat. Vale. Gràcies, portaveu. El següent punt de l'ordre del dia és la moció sobre reforma del sistema de finançament autonòmic. Vista la moció sobre la reforma del sistema de finançament autonòmic, la Comissió d'Hisenda de 22 d'octubre, amb el vot favorable dels grups Compromís i PSOE i l'abstenció del PP i la CUP, acordà dictaminar-ho favorablement. Exposa el punt. Sí. Bé, com probablement tots vostès saben, els valencians i les valencianes patim un sistema de finançament injust que fa que, tot i ser un 12% més pobres que la mitjana espanyola, aportem a l'Estat com si fórem un 12% més rics. De fet, les transferències de l'Estat que rep la Generalitat Valenciana no arriben ni per a pagar les despeses normals en sanitat i en educació. D'altra banda, som el 10,7% de la població de l'Estat i rebem el 5,17% de les inversions, és a dir, la meitat del que es correspondria per simple justícia. Per resoldre aquesta vergonyosa situació, des de Compromís proposem el concert econòmic responsable per tal que els valencians puguin gestionar nosaltres mateixos els nostres recursos i, mentrestant, una reforma del sistema de finançament autonòmic que atenga les nostres necessitats. Per això, portem avui ací, conjuntament amb el grup socialista, la moció que ara llegiré. Els valencians i valencianes hem sigut exemple de solidaritat amb la resta de pobles i lleials amb la idea de progrés compartit. En les nostres etapes de prosperitat econòmica hem sigut motor de creixement i desenvolupament per a la resta de comunitats autònomes. Les divises aportades pels nostres exportadors de productes agraris, industrials i per les nostres empreses turístiques han ajudat a l'economia espanyola en moments difícils. Ara, encara que seguim sent igual de lleials i solidaris, la prosperitat valenciana no existeix. L'estereotip de riquesa s'ha esquerdat. Ens hem empobrit, però continuem pagant com a rics. Altres territoris de l'Estat disposen ara de millors salaris i pensions, de millors serveis públics, de millors i gratuïtes infraestructures, de majors recursos per a donar suport al desenvolupament de pimes i autònoms, per a preservar el medi ambient i oferir una major qualitat de vida als seus ciutadans. Com demostren les xifres del propi Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, fins i tot sent més pobres, continuem aportant una contribució de diners a l'administració de l'Estat que es troba per damunt de la que ens correspon pel nostre nivell de renda. De fet, som l'únic territori amb una renda per habitant inferior a la mitjana que rep dels poders públics menys del que aporta, la qual cosa suposa una fallida dels principis d'equitat i solidaritat. Si el País Valencià haguera rebut un finançament per habitant equivalent a la mitjana d'Espanya al llarg del període 2002-2013, la nostra administració autonòmica hauria ingressat 12.433 milions d'euros addicionals. Estos recursos equivalen a més del 50% del creixement del deute públic autonòmic al llarg del període. Altres comunitats, incloses algunes amb una renta per càpita superior a la mitjana, han obtingut recursos per habitant per damunt de la mitjana.
Amb un finançament com el d'aquestes comunitats, comptaríem amb un deute públic autonòmic molt inferior a l'actual, havent invertit més en serveis públics fonamentals. El sistema de finançament autonòmic és el principal, però no l'únic motiu pel qual el País Valencià és l'únic territori amb renta per càpita inferior a la mitjana que registra un saldo fiscal negatiu, és a dir, que aporta al funcionament de les administracions públiques més recursos dels quals rep a través de les polítiques de despesa. Les inversions de l'Estat són un altre dels factors fonamentals. Tot i aglutinar quasi l'11% de la població espanyola, els valencians i valencianes mai han rebut més del 10% de les inversions de l'Estat. De fet, el més freqüent ha sigut que se situaren entre el 6 i el 7%. Els valencians i les valencianes portem massa temps maltractats. No hi ha cap explicació raonable més que la prolongació de velles inèrcies històriques a les quals s'ha sumat una falta de pressió reivindicativa per la nostra banda. Sense oblidar les nostres pròpies responsabilitats i disposats a posar el millor de nosaltres mateixos en l'obstinació d'espentar amb energia i constància el País Valencià, es considerem amb una immensa força moral per exigir al govern d'Espanya un tracte just. Afortunadament, ara tot pot canviar, perquè existeix una total coincidència entre totes les forces polítiques i socials per acabar amb aquesta situació. Per això, enfront del victimisme insubstancial i l'autosatisfacció irresponsable, ara cal dir prou. Cal posar fi a la indiferència en què ens han tractat des de fa anys el govern central. Exigim, com a valencians i valencianes, no ser tractats com a ciutadans de segona. Exigim un finançament que permeta que els nostres malalts, escolars, universitaris, dependents, aturats i xicotets i mitjans empresaris siguin considerats igual que els de la resta de territoris de l'Estat. Per tot això, es presenta la següent proposta. 1. El ple de l'Ajuntament de Pedreguer exigeix al govern central una reforma immediata del sistema de finançament autonòmic amb efectes a 1 de gener de 2014 que possibilita als valencians i valencianes disposar d'uns serveis públics fonamentals, sanitat, educació i protecció social de qualitat i permeta, d'igual manera, l'exercici de les competències pròpies, ocupació, habitatge, medi ambient, infraestructures, cultura, promoció econòmica, assolint almenys la mitjana de finançament per habitant del conjunt de comunitats autònomes. Exigint també al govern de l'Estat el reconeixement dels dèficits de finançament acumulats des que es van dur a terme les transferències de competències del País Valencià, xifrat en almenys 12.433 milions d'euros des de 2002 a 2013, així com la definició i l'establiment d'un mecanisme de compensació d'aquests dèficits. Exigim també l'execució per part de l'Estat d'unes inversions en infraestructures equiparables, com a mínim, al pes poblacional del País Valencià, compensant en tot cas la insuficiència inversora dels últims anys. I dos, traslladar aquest acord al Govern central, al Parlament de l'Estat, a les Corts Valencianes i a tots els grups parlamentaris amb representació en aquestes dues càmeres legislatives. Pensem que és una moció que, en la que podem coincidir tots els grups, especialment quan ha estat aprovat reivindicar un millor finançament per part de tots els grups representats a les Corts Valencianes. Moltes gràcies. Els portaveus dels grups volen raonar el vot. David? Sí. Bé, el grup municipal de la CUP ens abstindrem respecte a aquesta proposta, per dos motius fonamentalment. En primer lloc, el que ens cal, pensem que no és un finançament just de l'Estat, sinó tindre sobirania econòmica, que va molt més enllà. Sobirania econòmica respecte a l'Estat espanyol i respecte a la Unió Europea. I això va relacionat amb el segon motiu, que és que un millor finançament pensem que no implica per si que es milloren els serveis públics bàsics, com s'indica la moció. Això depèn de la gestió que es faça, del model social que es vulgui construir i del que deien, de la sobirania que tinguem. És a dir, per molt que tinguem un millor finançament, si continuen havent lleis estatals que obliguen a afavorir altres polítiques, no podrem fer tot allò que volem. I de la mateixa manera, si la Unió Europea t'obliga a retallar les despeses socials. Per tant, la nostra aposta és la de tindre sobirania plena en tots els sentits. Però com que no ens oposem al que entenem que podria ser una lleu millora, doncs optem per l'abstenció. Moltes gràcies. Partit Socialista. Des del grup socialista, evidentment, anem a votar a favor, ja que l'hem presentada conjuntament amb el grup Compromís. La situació actual que està travessant la Generalitat actualment és que té un deute, l'últim deute estimat i aproximat, d'uns 40.000 milions d'euros. És un deute arrastrat de la gestió que han fet els últims governs en la Generalitat. Evidentment, aquest deute en algun moment es tindrà que pagar, esperem que es pugui pagar, i evidentment la Generalitat ha de continuar invertint en educació, invertint en sanitat, invertint en infraestructures. Actualment, el nostre territori hi ha una manca important d'infraestructures, sobretot en sanitat i en educació,
La qual cosa pues, implica que des del govern autonòmic pues, es demana un finançament autonòmic més just en funció de molts paràmetres, però sobretot en funció de la població que representa el nostre territori. Per tant, pensem que és vital demanar un finançament just, demanar més fons per a que totes les inversions es puguin dur a cap en el nostre territori. També hi ha que dir que, com ha dit el portaveu de la CUP, no sols tindre més diners, sinó hi ha que fer una bona gestió econòmica. Evidentment, això és la clau. L'únic que venim d'uns anys que s'ha fet una gestió econòmica pèssima, que s'ha derrotxat i s'ha gastat els diners en macroprojectes de dudosa utilitat, i ara pues, estem en aquesta situació que els que estan governant ara pues, tenen que intentar gestionar aquest deute i aquesta herència que ha deixat el govern anterior. Per tant, estem a favor de demanar al govern central, amb independència del color que siga, evidentment ara està el Partit Popular, però amb el govern que pugui haure passades les eleccions generals, entonces anem a demanar sempre un millor finançament autonòmic per al nostre territori. Moltes gràcies. Bé, des del Partit Popular, com no podria ser d'altra manera, recolzarem la moció perquè entenem que efectivament aquesta proposta d'exigir un finançament autonòmic adequat és una reivindicació que ve fent de llarg temps ja per part de la Comunitat Autònoma Valenciana. I bé, i dit això, ens alegrem que el PSPB sigui el que vagi presentat aquesta moció i que ara parli de demanar un finançament autonòmic just, quan efectivament va ser precisament el PSOE en el govern, en la primera legislatura del senyor Zapatero, el que ja prometia un nou sistema de finançament autonòmic i imposar un nou model. En tota la legislatura no va fer res, va continuar mantenint el que havia, i per a més inri, en la segona legislatura del senyor Zapatero, allà per l'any 2009, va aprovar, això sí, per la mínima, sense consensuar amb ningú, i en la ferma oposició en aquell moment del Partit Popular i d'altres grups, va aprovar la Llei Orgànica de Finançació Autonòmica. I què dia el PSOE en aquell moment? Tot el contrari del que diuen vostès ara. Dia que aquesta llei millora i iguala la financiació per càpita de totes les autonomies de règim comú i augmenta la corresponsabilitat fiscal igual a l'accés als serveis públics. Això és el que diuen vostès quan van aprovar aquella llei per la mínima. Estava clar que estaven perjudicant a totes aquelles autonomies que no van beneficiar, que per cert, aquesta llei únicament va beneficiar a Catalunya, perquè efectivament tenien aquell pacte amb Esquerra Republicana, i a les comunitats governades pel PSOE, com Andalusia. Clar, es van oblidar de la Comunitat Valenciana perquè, clar, com no governaven vostès així, doncs no els interessava això. Per tant, clar, celebrem que ara vostès reconeguin que aquella clava de pata del senyor Zapatero en aquell moment ara vulguin modificar-la, però tenien que haver-ho demanat en el seu moment o no haver apoyat això. Mentrestant, què feia el PP? Pues el PP deia que era un sistema injust i que consagrava la desigualtat entre els espanyols i entre les autonomies. I, efectivament, ahir es va quedar en els seus 145 vots que va votar en contra de 176 que va presentar el PSOE, com dic, per la mínima. I el Partit Popular Valencià també va oposar aquesta llei perquè entenia que no feia justícia en la Comunitat Valenciana. Per tant, benvinguts a la realitat i part d'aquests milions que segons el PSOE estan ahí pendents de pagar i que es pagaran, venen donats per aquesta carència de finançament adequat a la Comunitat Valenciana, que té que donar serveis de qualitat, que continua donant i ha donat durant molts anys i que no tenia la finançació que es creia adequada. Per cert, ara el senyor Ximo Puig el que pretén és anar a parlar amb el president Rajoy, a demanar-li finançació adequada, quan en aquell moment el senyor Puig va recolzar la finançació del senyor Zapatero. Per tant, no se'n recorda el que passava. Per tant, inclús vol anar al Tribunal Constitucional si no li aproven la finançació que ell demana. Bé, dit això, creguem que deurien deixar el PSPB de la Comunitat Valenciana en la Generalitat de queixar-se ja de la situació. Sabien perfectament el que hi havia, han volgut governar i provar-se a treballar, perquè pensem que queixant-se sols no s'arreglen les situacions. Per tant, esperem que ara ens
aproven una financiació i canvien aquell model caduc i marginal que va aprovar el senyor Zapatero i que efectivament puguen estar finançats de forma correcta. Moltes gràcies. Ara té el portaveu de Compromís del primer torn. Sí, com ja ha exposat la posició del nostre grup, el que voldria aprofitar aquest torn per a comentar que ens sobta un poc que si la CUP vol avançar cap a la sobirania econòmica plena del País Valencià, cosa que en la qual des de Compromís estem d'acord, per què no vol aprovar una proposta que precisament va en la línia d'avançar cap a aquesta sobirania? Pensem que pot donar més força a aquesta moció que sigui aprovada per unanimitat que no que sigui aprovada només en 11 vots o en el vot de 3 partits dels 4 del consistori. Per això animem a la CUP a votar a favor. I també ens sorprèn que el Partit Popular, si tan clar tenia que la reforma de finançament del senyor Zapatero no era positiva per al País Valencià, perquè no ha fet res per a canviar-la en aquests últims 4 anys. I ja està. Moltes gràcies. Ara obrim el segon torn de paraula. Si la CUP... No, l'ordre és el que vam comentar al primer plenari. Va per grup amb menys vots fins al... Espera, que torna a reiniciar. Vale. Sí, breument. No votem a favor perquè no es demana la sobirania. Clar, simplement. És a dir, si vosaltres penseu que també esteu per la sobirania, que es proposa això, que, no, que es proposa un finançament dins del marc de l'estat espanyol. Guillermo? Primer que tot, agrair la reflexió d'història econòmica feta pel portaveu del PP. Simplement dir que possiblement el senyor Zapatero deia aprovar unes lleis que hagin tingut més fortuna o menys, però el senyor Rajoy porta 4 anys governant i no veig que hagi fet cap moviment en aquest sentit. Per tant, queixar-nos pues, des del PSPB, que governa la Generalitat, pues, pensa que té dret a queixar-se per l'herència deixada pels antics governants. Andrés? No, simplement mencionar que efectivament agraeix que reconegui que ha sigut el govern socialista del senyor Zapatero el que efectivament no va acertar a l'hora d'aprovar la llei de finançació autonòmica, que per cert la va aprovar forçar i sense pactar amb la resta de grups, i que efectivament en 4 anys, en 8 anys, tot legislatures, perdó, que va estar, no va tindre a bé a modificar-la i a millorar la finançació de la Comunitat Valenciana. I torno a dir-li que efectivament va ser simplement per motius partidistes, perquè efectivament no governava en aquesta comunitat i va beneficiar, com he dit abans, les comunitats que estaven governades pel PSOE. I a la catalana, evidentment, perquè tenia vincles en la mateixa. Per altra banda, per el que diu el representant de Compromís, segurament la situació que va trobar el senyor Rajoy quan va entrar a Espanya, degut a la fantàstica herència que li va deixar el senyor Zapatero, no permetia fer massa moviments en aquest tipus d'aspecte. I la situació econòmica agreujar que el va trobar en aquell inici de legislatura no li va permetre acometre aquest tipus de situacions. Segurament en altres circumstàncies sí que s'haverà a com és, i per tant, com que el primordial en aquell moment era salvar la situació desastrosa que havia deixat el PSOE quan va deixar el govern, pues, es van posposar altres alternatives que segurament s'acometeran en la propera legislatura. Per tant, hi ha que fer incidir en la sol·licitud que fan tots els grups, tant en la Generalitat com en l'Ajuntament de Pedreguer, excepte Soberana de la CUP, que efectivament estan en altra tessitura, no comparteixen la situació d'estat nacional i d'Espanya com a tal, i efectivament si anem incidint en aquesta línia i donar que la situació ha millorat gràcies a les polítiques aplicades pel govern del Partit Popular i millorarà més encara, doncs segurament obtindrem aquesta financiació que entenem que es mereixem, no d'ara sinó des de que el senyor Zapatero ens va privar d'aquesta llei que entenien que devia ser la definitiva per a justificar o per almenys per a equilibrar a la comunitat respecte als altres. Gràcies. Moltes gràcies. Per finalitzar el torn a Cerc Blai. Bé, doncs passem a votació.
Vots a favor de la moció sobre la reforma del sistema de finançament autonòmic? Vots en contra? Abstencions? Per tant, queda aprovada la moció. I passem al punt número 9. Que és la proposta de sol·licitud de constitució del Consell de Salut de la Marina Alta, la comissió informativa de 22 d'octubre, amb el favor de la CUP i l'abstenció de la resta de grups, acordar dictaminar favorablement la proposta. Si el portaveu de la CUP vol exposar el... Sí, breument, perquè ja es va exposar ara a les comissions informatives. Resumidament, el Consell de Salut Comarcal és un òrgan que entenem que pot resultar útil de cara a aconseguir el d'una de les reivindicacions populars en l'àmbit de la sanitat. Tal com expliquem a la moció, l'òrgan s'hauria de reunir almenys dues voltes l'any, fet que no s'està complint, i a més convocar-se. A més de convocar-se, perdó, s'hauria de renovar. Això és el que es demana principalment a la moció que es faça. I paral·lelament demanem també que es modifiqui el decret per tal d'ampliar la presència de col·lectius populars des dels dos actuals a 5 i que es proposi la presència, mentre ells vulguin, de la plataforma en defensa de la sanitat pública de la comarca i la plataforma pel nou centre de salut de Pedreguera. Moltes gràcies. Ara té un primer torn, si el vol emprar, per a raonar el vot, si el vols emprar, si no, de 5 minuts. Guillermo? Sí, la proposta esta de constitució del Consell de Salut de la Marina Alta, bueno, malgrat el nostre desconeixement de l'existència d'aquest Consell, pues, bueno, durant aquesta setmana hem estat informant-nos si això existeix, com està la situació actual. I hem consultat i des del nostre partit que ens han dit que el Consell de Salut de la Marina Alta estan treballant per a que es constituïsca en breu. És més, també mos han assegurat que tenen la intenció d'ampliar la seva representació a organitzacions de tipus social, tal com demana la moció de la CUP. No ens han dit, no ens han posat ni límit de 5 ni res d'això, han dit que volen ampliar la participació a organitzacions socials i que estan treballant, i evidentment ens han dit que volen que la plataforma en defensa de la sanitat pública estigui a dins, diverses organitzacions de la Marina Alta que estiguen dins. Per tant, estem d'acord en aquesta proposta, però clar, ens han dit que s'està treballant en ella. La nostra opció serà abstindre-nos, perquè entenem que ja s'està treballant, per lo que la informació que ens han passat, que estan treballant en la proposta i que coincideix en tots els punts que proposa la CUP. Per tant, anem a abstindre-nos perquè s'està treballant en aquesta proposta i volem dir i ratifiquem que estem d'acord en tot el que proposa la CUP, però que ens abstindrem per aquest motiu, perquè ja s'està treballant en ella. Moltes gràcies. Andrés? Sí. Sí, el grup popular s'abstindrà en la proposta que presenta la CUP, perquè entenem que els antecedents que ens plantegen aquesta moció no estan contrastats. Evidentment, suposo que ells tindran més informació que nosaltres a nivell intern, des del funcionament de l'Hospital Marina Salut. No compartim algunes de les afirmacions que fan ahir de que els ciutadans estan mal atesos, de que no hi ha tecnologia, de que efectivament no hi ha una atenció adequada. Perquè des de l'apreciació que tenim els usuaris, o és que hem fet tot això, entenem que es complixen molts requisits que antes no es complien i que efectivament no podem manifestar tan alegrement com manifesta la moció que hi ha una situació absolutament de desprotecció dels malalts i dels usuaris. En quant a la tecnologia, hi ha que destacar que efectivament les inversions que ha fet l'empresa a l'hora de maquinària i proves i proves que abans havia d'anar a fer en altres centres i que actualment es fan ahir, és un avantatge per als usuaris i molts usuaris es senten satisfets de l'ús i del servei que prenen ahir. Pot ser que els treballadors alguns estiguin descontents, desconeguem, no tenim a ningú infiltrat en els sindicats que ens pugui manifestar aquesta situació, i altres dades que aporteu ahir en la moció pues no les tenim contrastades. Si tinguem aquesta informació podríem aprovar-la, però no la tenim. En quant al tema de la proposta del Consell, és correcta i vamos, entenem que tant el comissionat que tan interessat estava el PSPB
quan estava en l'oposició, en rescindir el contracte i fer un seguiment exhaustiu del funcionament de la concessió, doncs hauria d'haver-se donat la més pressa i urgent possible, donat que ha estat designat com a tal, en constituir el Consell i dotar-lo d'agilitat per a fer complir allò que havia quan estava en l'oposició. Però pareix ser que ara no tenen aquesta pressa que tenien abans, tenen que atendre altres problemes i això ha passat a un segon terme i ja no es preocupen tant de la sanitat com es preocupaven abans. Per altra banda, la consellera també ha manifestat en una certa reunió que van mantenir tant el senyor Ferrús com membres del PSPB en Alacant, en València, perdó, el fet de que lo de la rescissió famosa del contracte en Marina Salut pues no estava tan clara, no? Clar, era molt bonic demanar-ho quan no sabien les conseqüències, però ara pot ser que no ho tinguin tan clar. Per tant, sí que hi ha que demanar-li al Consell, que tan combatiu era en l'anterior legislatura, que ara s'apliqui i que convoqui el Consell de Salut i que incloga totes les associacions, ciutadans i tot el que fa falta per a donar-li claredat a el que antes entenia que no era clar. Per tant, en aquesta línia, el nostre grup, principalment perquè no compartim algunes de les afirmacions que estan incloses en la moció que presenta la CUP, ens abstindrem. Moltes gràcies. Blai. Sí. Bé, des de Compromís hem apostat sempre per revertir la concessió a Marina Salut i que la sanitat torni a ser 100% pública a la nostra comarca. Mentre això arriba, totes aquelles mesures que puguen servir per a fiscalitzar el funcionament de la sanitat a la comarca i per a fer complir el contracte a l'empresa concessionària comptaran amb el nostre suport i per això votarem a favor de la proposta, que pensem que pot servir com a un xicotet espentonet per a que es continuï treballant en la línia que ja ha assenyalat el portaveu socialista que s'està treballant. Moltes gràcies. El segon torn de paraula, el segon vol fer ús, David? Sí, breument. Agrair el que comentava el portaveu del PSPB, de que s'està actuant al respecte ja. En aquest sentit, ens estranya una miqueta que fins ara no hem sabut res, a pesar de que ja ens havíem, bueno, gent d'este consistori s'havia reunit a la consellera i no ens havien dit al respecte, però si això és així, ens alegrem. I bueno, respecte al que ha dit el portaveu del Partit Popular, bé, segurament no sabem vostès la situació de Marina Salut, o diu que no la sap, perquè no m'ho acaba de creure, però segurament sí que tindrà contactes o infiltrats, com vostè ha dit, entre la gent que li va donar la sanitat a una empresa privada. Moltes gràcies. Guillermo? Andrés? Sí. Simplement dir-li al senyor Prats que no se li va donar a ningú la sanitat. Realment hi ha una llei que es permet per llei el fet de que els serveis públics siguin gestionats per empreses privades. I és una llei que fa molts anys que està ahí, si no recordo mal, em sembla que és del 90 i tants. Per tant, no se li va donar a ningú. Va treure una licitació, se li va concedir a l'empresa que més millor es va ofertar i, efectivament, tot dit el marc de la legalitat. Altra cosa és que a vostè no us agradaria que existís aquest sistema, però aquest sistema és legal, existeix i és operatiu en molts llocs, inclús en Catalunya es practica. Per tant, una altra cosa és que se li tinga que exigir el compliment dels convenis firmats. Per tant, no se li va regalar a ningú aquesta concessió. Va ser una cosa absolutament transparent i clar que basat en llei. Per tant, aquesta és la postura i crec que hauria d'estar assabentat de que la legalitat és la que impera en aquestes coses i que efectivament existeix també la possibilitat de revertir-la i denunciar el contracte i revertir la situació. Per tant, això compete ara al govern de la Generalitat, que haurà fet els seus estudis i pareix ser que no li quadra massa el que abans dia en la realitat que hi ha a dia d'avui. Blai? No? El ponent té 3 minuts per si vol fer un resum i acabar. Doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta de sol·licitud de constitució del Consell de Salut de la Marina Alta? Vots en contra? Abstencions? Passem al següent punt de l'ordre del dia. Mocions, precs i preguntes. Jo sí que volia, abans de donar pas a preguntes i a precs, és agrair
I donar l'enhorabona als que han organitzat, per una banda, l'aplec d'excursionista i per altra banda, el que és la Festa del Comerç. Sobretot agrair des de l'Ajuntament perquè en diversos fòrums i en diverses parts i gent del poble que diu, agraeix molt als organitzadors, però moltes vegades s'oblida també dels treballadors de l'Ajuntament que també han fet possible que tant una cosa com l'altra doncs hagi eixit molt bé. Aleshores, des de aquesta alcaldia, des d'aquest equip de govern, volem agrair, a banda de les associacions organitzadores, tant al Centre Excursionista pel que fa a la PLEC, com a la CEP i a la FIC i al CREAMA pel que fa a la Festa del Comerç, també agrair, vull fer esment especial, per això, perquè massa sovint s'oblida quan estan en l'apartat d'agraïments, de la implicació i el treball desenvolupat pels serveis municipals, tant per la Protecció Civil també, per la Policia Local, per la Brigada d'Obres, tota la implicació que ha tingut l'Ajuntament i les regidories implicades en els dos esdeveniments que han sigut un èxit. Des de l'alcaldia i l'equip de govern, agrair a tots els treballadors de l'Ajuntament que han fet possible que les dues coses, al parer de la ciutadania i de la gent que ho comenta, hagin estat doncs, un èxit. Només volia aprofitar per aquests agraïments. I ara sí, si n'hi ha alguna moció, algun prec, alguna pregunta. Sí. Sí, és una pregunta a l'alcalde o a la regidora de contractació. És preguntar quan es convocarà la comissió per estudiar les municipalitzacions, que es va aprovar al plenari en juliol i no hem sabut res. I vaja, simplement tinc aquesta informació. Es acaba la tinta. Sí, el que vulguis. La comissió estem plantejant-nos de convocar-la pronta. No tenim encara la data exacta, però segurament no patim que abans de que acabi l'any se convocarà la comissió. Perquè, a més, estem recollint informació tant dels pobles del voltant que ja tenen alguna feina feta al voltant, com gent de la casa que està estudiant pues, els costos econòmics i tot això per aportar-hi algunes dades a la comissió. Val? Sí. Una pregunta per la regidora de Serveis Municipals, Vicky. En l'anterior legislatura ja es va comentar que quan vau concedir, quan va adjudicar el servei de recollida d'escombraries a l'empresa nova, una de les millores era la recollida selectiva de paper, cartó i plàstics. Val? Després, en la modificació que vau fer en quant a la recollida d'escombraries, vau incloure la millora que havia fet l'empresa i que li havia puntuat a l'hora d'adjudicar-se el contracte, la vau incloure com algo habitual. Per tant, vau retirar l'obligació de l'empresa de retirar tots els dies l'orgànic i dos dies concretament vau retirar l'orgànic i va incloure ahir dins la recollida selectiva eixa. Bé, després vau ser advertits d'aquesta situació anòmala, per tant, aquestes millores no estaven aplicant-se al servei, es va comentar així que anava a compensar o en l'empresa o a negociar amb l'empresa compensació, donar que l'empresa estava estalviant-se una millora que l'havíeu incluïda dins del treball ordinari. La pregunta concreta és, s'ha compensat algo, heu negociat algo amb l'empresa, l'empresa va reduir el cost de la prestació de serveis o va oferir una altra millora? Ara sí. Bueno, s'ha compensat, es va compensar per l'empresa, perquè l'empresa va pagar tota la campanya de publicitat, pràcticament tota, i de fet no s'havia mai parlat de que l'empresa tenia l'obligació de replegar tots els dies l'orgànica, sinó que havia de ser la replegada de paper i cartó havia de ser també comptant en aquests dies, en no passar tots els dies a replegar-ho tot. Però de totes maneres, nosaltres ja hem passat a l'empresa perquè hi ha hagut queixes de la gent, han passat a l'empresa una proposta que ens diga què és el que pot valdre a replegar l'orgànica tots els dies i, a més, per una petició de l'Associació de Comerciants que volen que se replegui cartó més dies, també els han dit que ens facin una proposta a veure aquest cost addicional que pot ser. Quan ho sabíem ja... Però que
està clar que l'empresa no anava a posar més servei, sinó que era repartir el servei. Repartir el servei en orgànica i en, altres tipus de, residus. Però de totes maneres, ja li dic, ens ho ha proposat la gent, s'ha queixat i anem a, li ho han preguntat a l'empresa, què és el que pot, què és el que ens pot costar això addicionalment. Ja els informarem nosaltres de, del resultat i ja, ho parlarem a les properes comissions informatives. Una pregunta a la, també a la regidora de serveis municipals, avui t'ha tocat. La situació dels contenedors soterrats de FEM, els dos únics que n'hi ha a Pedrer, sobretot els que són de FEM, que estan precintats de fa un mes o tal, preguntar un poc la situació i veure si, què és el que passa i si ja s'ha parlat amb l'empresa sí. per donar-li solució i saber un poc el que passa. Sí, de fet, aquests contenidors, com no els va posar l'empresa que ho porta ara, els va posar l'anterior empresa. Entonces, s'ha parlat a l'empresa perquè vinga ja, però tenen que vindre postes a arreglar-los, però bueno, està clar que tenen que vindre ja i ens han dit que ho faran. No sé dir-te exactament quan, els donarem prioritat a la volta, es donarà l'empresa. Jo també, Vicky, avui t'ha tocat a tu. Bé, bueno, vinga. La de Fira del Comerç, tot un èxit, tota la gent molt contenta, la veritat que un any ha estat superbé. L'únic que sí que ha hagut algunes queixes sentit és com, els comerciants, més que res, de si de la zona aquesta que estaven els animalets, que es tingui en compte per l'altre any, doncs perquè la neteja i tot bé, però ha estat ahir dos o tres dies així amb molt olor, perquè igual la neteja no ha sigut com tenia que haver estat, igual en altres zones que no hi ha hagut animals, doncs no és el mateix. Hi havia certes zones que pujava la gent i feia, ui, quin malestar, quin, quin olor, que de net estava net, però igual s'ha de tenir que desinfectar un poc o algo. Perquè es tinc en compte per altres voltes, si també es posen els animalets o algo, doncs igual el dilluns de matí, bueno, alguna desinfecció o algo que es tingui més, més net i s'assona. Però de tot l'altre... Per suposar que es tindran en compte això i més coses, perquè quan, s'organitzen aquest tipus d'actes, quan et dones compte és quan ja ha passat que les fallos que t'han faltat. Un altre fallo segut, no posar un vàter en condicions allà a la zona on estava. En estava el que era el street food. Entonces són coses que, et dones compte després i que ja estem mirant l'escala l'any que ve, ja estem reunint-nos en ells i mirant totes les coses que han hagut, tots els fallos i intentar solucionar-los per al mínim, que no torni a passar. Va. Una altra coseta, no sé si el que sigui que contesta, no sé si és cosa teva Vicky o... I tampoc sé exacte el carrer com es diu, però el que és l'avinguda Germania 2, que es ponen molt les carreres de Segona Germania. La Segona Germania, sí. T'ho he dit al revés, perdona. Doncs pues ahir està tota l'avinguda, quan puges amunt, està tot ple d'arbres al costat, no són moreres o que són, però clar, està, hi ha llums perquè hi ha faroles, però les faroles han quedat al mig dels arbres, entonces fa una fosca que és una llàstima també estar apagant llum, perquè la llum no lluís, ho tapen les sons, no sé si tenen que podar un poc els arbres o les faroles merellals o tal, perquè puges per la nit, molta gent passeja, però està molt fosc. Sí que n'hi ha llum, vull dir que sí que és que no... El problema és que hi ha llum, el que no, no es veu. Té raó, té raó. I de fet, ja va haver una queixa del veïnat que ens va demanar, perquè sabeu que al principi s'encenien la meitat de les llums, sí. Això és carrer, ens sí. va demanar sí. que encengueren totes les llums, sí. de fet les vam sí. encendre, però sí. continua sí, està fort. Sense fer prou llum. Entonces, es té que mirar. Parlarem amb l'equip tècnic a veure com ho podem arreglar això. Perquè és de veres que els arbres tapen molt. Mm. Estan molt alts i tapen la llum. Sí, el regidor d'Esports, Lluís Ferrús, en la legislatura passada es van encapritxar vostès en cobrir la pista de bàsquet de l'Institut d'un cost inicial de 150.000 euros. Vam passar, segons les últimes dades, a un cost efectiu de 245.000 i a dia d'avui desconeguem si està utilitzant-se la infraestructura, està acabada, queden obres per fer o en quin estat es troba. Sí. El capritxo pues és una forma de parlar, saben que vostè és molt de la broma i això, no? Però en realitat la pista coberta era una petició dels segons pressupostos participatius, que sí que és cert que s'han apujat el preu i el pressupost, però que no era un caprici, era una proposta de pressupostos participatius que s'havia de fer en un lloc que era el poliesportiu i al final es va fer en l'institut perquè el poliesportiu no es podia fer per diferents raons que ja s'han tractat moltes vegades. La situació està quasi a punt d'estrenar-hi. Se podria haver estrenat
perquè bueno, el que ha pujat el preu és perquè les canastes que no estaven incloses en el projecte i el paviment que s'havia d'acabar. El paviment, avui han anat l'empresa que tenia que pintar, que de fet ja estava pintada però n'hi havia un fallo i estan tapant-lo avui, segurament la setmana que ve estarà ja operativa la pista coberta. En un gasto més que estem intentant que això ho assumisca l'Institut, perquè és una millora que és la protecció dels pilars. Els pilars, els 14 pilars que n'hi ha no tenen lo de protegir, entonces per a que acabi ja i que siga tot perfecte per a utilitzar, s'adquirirà i s'intentarà que es mulli un poc l'Institut. Sí que, o sigui, que estarà per a entrenar la setmana que ve segurament. Val? Una altra pregunta. El tema dels gossos, jo no sé si sancionen, no sancionen o què, però últimament la cosa està perquè la gent no es conscencia gens de treure els animalets, ni fer les necessitats, ni res. Sí que algú veus que va en la bolseta o algo, però la boda és que agarren la bolseta i tots les tiren les papeleres. Hi ha certes papeleres per allà al carrer, per almenys per la zona d'omissió, que no pots passar pel costat, que la gent ho tira allí. Jo no sé si és que no n'hi ha lloc per a tirar, la gent es fa còmoda, no sancionen, no... Antes baixant avall, antes d'arribar a part de la formiga, allà a Madrid n'hi havia algo, no sé, que no sé explicar perquè tampoc anem mai a portar l'animalet allí. Si és que era per a portar els animalets allí, fer les necessitats, jo no sé com funciona exacte. És que la gent no ho gasta, la gent no ho coneix, o té igual de tot, perquè vas també caminant per aquells camins i veus certs màrgens que pareix que sigui allò tot una bolseta tot de colorinets. I és que conforme repleguen, tot allí, tot, ho farem vesperets. Sí, dia que això... un poc, a lo millor si algú denunciar algú no, pues igual la gent... Això va per ordenança interior. Sí, jo no sé, si una ordenança... Anem, per part, lo del Pipicant no es gasta, això es va posar el 2011-2012, que jo crec que no s'ha gastat mai, el Pipicant, així, que no s'ha gastat. Lo que diu de que les papereres es posen, tant de bo ho feren tots. Entonces, ahí el problema seria que s'arreglara i que se passara i que se cuidaren diàriament, perquè ja. La idea sí que és que, jo creia que anaves a dir que sí que anien per terra, però si la gent ho tira les papereres, és allà on ha de tirar-les. El que passa que si està molt de temps, fa pudor. Entonces, això seria un avanç, si tots feien el mateix, de tirar-les a la papereta. Sí, no, però n'hi ha un top en terra. Aleshores, ahir, avui estem a dijous, ahir va reunir en la policia, en una reunió de treball o de contacte que volem fer, de quan en quan, van fer la segona, i una de les coses que es va traslladar és el tema de les multes. Perquè l'ordenança, si recorden els que estaven en el centre de dret, canviar l'ordenança de recollida de tinença d'animals, el 2012, que van fer la campanya aquella i van augmentar les papereres i tot això, l'ordenança de fet es va fer per a canviar dos o tres, a banda de tot el que més, perquè una ordenança de tinença d'animals és prou completa, passa que cal aplicar-la i que vagi bé. Sobretot en tres aspectes que eren importants, que jo crec que per això no se complia l'anterior. Una és, en això és on vam posar, contemplat, lo de l'obligatorietat de portar bolses, que no estava l'anterior. Ara la porten tots, perquè no la gasten. Sí, els que la gasten ja tenen la papera, això està bé, perquè és la intenció és això. El segon que van canviar és que posava que estava prohibit tirar les bolses a les papereres normals. Entonces, això no facilitava que la gent les recollir, llavors ho van canviar i van posar que sí que es podia tirar a les papereres normals. Yeah. De fet, les han augmentat, les papereres. I després les multes, que l'anterior les multes eren molt elevades. Això podia parar un poc a la gent de multar, perquè era molt car. Llavors troba que són 60 euros la multa. El 2012 jo vaig voler fer un estudi no, vaig interessar per veure quantes multes s'havien posat pel motiu d'embrutar la via pública d'ejeccions d'animals de companyia, i no ho fem més ben baixat, i la sorpresa va ser que no s'ha posat ni una. Entonces, multa per aquest motiu no n'hi ha ni una posada. Les que s'han posat són, sí que n'hi ha per gossos sols, gossos sense el bosc, gossos perillosos, n'hi ha perquè sí que és fàcil, perquè inclús en estos casos són veïns que quidren i diuen, així n'hi ha un gos perillós, entonces ahí la policia sí que va. És difícil, jo vaig traslladar el problema també als agents, els agents m'ho van dir quina és la dificultat que n'hi ha per aplicar això, però és veritat que sí, una manera, la manera més d'això de parar-ho és començar a pillar algun dels incívics que ho fas habitualment, però és molt difícil. Primer, el verd fluorescent es veu a 3 quilòmetres, entonces la gent que està passejant del gos, encara que ho faça, si veuen la gent, l'agafen. N'hi ha campanyes que fan en pobles més grans que és anar a gens de paisà.
pobles més grans. Així són 7.300 habitants i els 18, les 18 persones de plantilla que tenim, encara que es posen de normal, es veuen. Estem mirant el tema de com solucionar això, que és difícil. Sí que hem vist, encara que hi ha zones que estan molt brutes, sí que hem vist que ha millorat el tema en aquelles on hem augmentat el nombre de papereres. Per exemple, el que va de la part del Xarco cap avall, ahir encara n'hi ha, però menys des de que van posar les papereres. Un carrer que n'hi ha moltes, moltes dejeccions, el que va de Correus cap a baix. Tot el que té així, doncs. Perquè no n'hi ha papereres, sí, per exemple. Però són coses que sí que s'està mirant per intentar. El tema de les papereres buides que fan pudor, tant de bo foren totes eixes, entonces ahí el que faríem és sovintejar la neteja, però la intenció és que es facin servir per això. Més cosetes. Sí, i jo li faré un prec a les regidores municipals al voltant del tema de la netitja. Sí que deurien de reposar totes les tapaures dels contenedors, aquells que no en tenen, donat que es dona l'afluència d'animals, de gats, precisament dins dels contenedors, quan estan ells plens o buits, amb la qual cosa entren de manera. Per tant, hi ha molts contenedors pel poble que no tenen la preceptiva tapa i són un foc de brutícia i sobretot d'insalubre pel tema que els gats estan traient totes les bolses i escampant-les pel voltant. Sí que agradaria que li digués a l'empresa que reposarà o que reposaran els contenedors que no tinguin tapa. Una cosa més? Sí, senyor Ferrús, com mencionat abans, en l'última reunió que va tenir vostè amb la consellera de Sanitat, Carmen Montón, pareix ser que la consellera no estava molt per la labor de la construcció del Centre de Salut de Pedreguer, objectiu que venim perseguint en aquest Ajuntament des de fa molts anys ja. En alguns anys en projecte i altres ja en més ferma realitat, donat que ja estava la sessió dels 3 anys fets a conselleria. Des d'aquest grup se li van suggerir que a l'hora d'intentar aclarir a qui havien d'anar a reclamar-li el centre de salut, que es brinara qui és el que hi havia d'avui legalment l'obligació de construir el centre de salut, perquè pareix ser que conselleria el que vol és reparar o fer l'estudi que està fent respecte al que tenim, i pareix ser, o per almenys és el que intuïm, que Marina Salut no tenia inclosa en el conveni inicial la construcció d'aquesta infraestructura, tot i que efectivament venia demanant-se des d'inclús l'any 2001, em sembla que va ser la legislatura que es va començar a demanar. Per tant, la pregunta és si ja ha aclarit a qui hem d'anar a demanar-li la construcció del centre de salut, si a la conselleria o a Marina Salut, en funció de qui tinga l'obligació legal de fer-ho. I si el govern valencià va incloure en els propers pressupostos la construcció del centre de salut, perquè si no recordo mal, tant el PSPB com Compromís en l'anterior legislatura van demanar que s'incloguessin en els pressupostos aquesta infraestructura. Per tant, la pregunta és si aclarir ja qui és el que està obligat a construir-lo i segons si pensen que el seu grup van a incloure un pressupost en cas que sigui conselleria l'obligar a la construcció, van a incloure aquest pressupost, perquè l'alternativa seria si Marina Salut no està obligada, doncs que li feren algun tipus de regla a Marina Salut perquè el construïra. L'objectiu que es construís que hi ha d'una i que no vagin passant-se la pilota uns als altres com pareix que estiguin fent-se o com pareix ser que en l'última reunió la consellera li va deixar caure que no anava a construir-lo encara que beneficiara Ciutadans de Pedreguer. Bé, hi ha dues preguntes. La primera, com està la situació? Està conforme van quedar a la reunió. La reunió, l'última reunió amb la gerència de Marina Salut, se'ns va comunicar, com se'ns va comunicar a vostès, que ells tenien ja triat, havien seleccionat el projecte dels tres que s'havien presentat i que no s'havia fet el centre de salut perquè l'administració autonòmica bloquejava i no els donava el vistiplau per a què el feren, però que ells estaven esperant el vistiplau de conselleria per a tirar-lo endavant. Això és exactament el que vam traslladar a la reunió del 30 de setembre i la consellera ens va dir que si això era l'únic problema, que només estan esperant el vistiplau de la conselleria per a tirar endavant el projecte, que els facin la petició des de Marina Salut per a començar a fer el centre de salut. Doncs com va fer això, la situació està en... Jo li he traslladat a la gerència de Marina Salut el que ens ha dit la consellera, que estan esperant la sol·licitud per a construir-lo el vistiplau, perquè allí es donarà el vistiplau de seguida,
però encara no ha contestat. L'Àngel Jiménez està, li ho he comunicat i té que contestar. Això per una banda, però jo suposo que igual seguiran fent el mateix, però bueno, també van comentar que n'hi havia que demanar la sol·licitud, o si l'havien demanat ja durant la legislatura anterior a l'anterior autoritat de l'autonòmica, que es digueren quin expedient o on està per a localitzar-lo i aleshores contestar que endavant, que facin el centre de salut. Independentment d'això, des del nostre grup polític en la Generalitat sí que ens hem interessat, perquè com vostè sap, des de Compromís i des del 2007-2008 sempre ens hem preocupat d'estudiar-nos els pressupostos o el projecte de pressupostos quan ixen i presentar allí les esmenes que considerem necessàries, i els tres últims anys hem presentat una esmena per a que es fes el centre de salut, que va votar en contra del PP sempre i per això no s'ha fet, i els altres dos grups i Esquerra Unida han votat a favor d'aquesta esmena, d'incloure el centre de salut en els pressupostos de la Generalitat. Jo sóc optimista en aquest sentit, perquè ara estan governant els que presentaven l'esmena. Aleshores, com que el projecte de pressupostos, ens ha dit el nostre grup que està en conselleria, que ix demà, es tracta d'estudiar aquest projecte de pressupostos, nosaltres, evidentment, el grup Compromís, traslladarem a aquest projecte de pressupostos, si no apareix el centre de salut, que aparega, i com que ara estan venant els que la presentaven, suposa que votaran a favor i tindrem el centre de salut. Esperem. Esperem que sí. I a més per unanimitat, suposa. No? Simplement una apreciació. Vostè m'entén que el problema és únicament perquè no s'ha demanat per part de Marina Salut? Jo crec que no, però com que... Està clar. Però estic esperant que m'ho conteste. Com va ser tan amable Àngel Jiménez de vindre així tota la tropa major de l'administració, aquells que es burlaven quan convocàvem el Consell de Salut aquell que estava tan operat. A mi m'ha fet gràcia quan ha dit que estava tan combatiu el Consell de Salut anterior si el Consell de Salut no es reunia, perquè no convocaven, i quan es convocaven no apareixia el comissionat. I venia la plana major d'Àngel Jiménez a burlar-se dels alcaldes en el Consell de Salut i a riure's i a fer-nos estadístiques, a dir, dels urgents, vostès què demanen en aquest pla? Llavors, com ha canviat el govern i el vaig veure tan sol·licit a l'home este que va vindre així al despatx, en el seu pla, en el plana major, jo no tinc per què no creure a l'home. Esperem que me conteste, i quan conteste, si no és el que ja seguirem actuant. Però jo espero que des de l'Ajuntament l'esmena eixa es defense i presentem l'esmena als pressupostos demanant al centre de salut. No? Pensa. Una pregunta més. Sí. Podríem fer dos precs per allò d'estalviar paper. Entonces, voldríem sol·licitar al grup municipal que se'ns passara la relació mensual de pagaments que es fan des de l'Ajuntament. Totes les legislatures venim demanant-ho conseqüentment que es passi la relació mensual. Perquè... Els mensuals pagaments són el que... Els pagaments que fa l'Ajuntament, sí. Suposo que l'oficina econòmica ja té constància de la documentació que passava als grups, inclús a vostès també se'ls passava quan estaven en l'oposició, si no recordo mal. I també una altra petició és que se'ns passara la relació setmanal de totes aquelles peticions o sol·licituds que es presenten per registre d'entrar en aquest Ajuntament, especificant que no volem que se'ns passi tota la documentació que es presenta, sinó simplement la relació de persones que sol·liciten i què és el que sol·liciten, que suposo que s'especificarà en una relació individualitzada. Molt bé. Per tant, queda feta la petició. I ja per acabar, si no, si em deixen fer una altra pregunta, el regidor de Cultura ens va passar, va ser tan amable de passar-nos la relació amb les comissions informatives de totes les coses que tenia proposades, i una que ens va sorprendre gratament va ser que volen recuperar vostès l'antic espai jove. Entonces, la meva pregunta és en quina mesura van a adequar-lo, a condicionar-lo, i si no creu que haurà sigut millor mantindre la situació que tenia abans sense tindre que cedir-li a una empresa, a l'empresa de l'Èuvia, part de l'espai així per a donar ús d'aquell espai que estava tan acabat i equipat i que l'anterior legislatura es va encarregar de desmantellar per a atendre, segons van entendre en l'escrit que va passar, aquestes persones que tenen necessitats d'una o educació especial o anar a fer els deures
en un lloc adequat, perquè pot ser que tinguin problemes en el seu domicili. Sí, bé, potser no em vaig expressar bé o sí, però la qüestió és que s'ha plantejat des de la regidoria d'Educació habilitar una part del que era l'espai jove per a que xiquets que tenen problemes d'econòmics o xiquets que tenen problemes per a la realització de deures a casa, d'ambient de treball i tot això, puguen anar allí i estar atesos, que puguen fer feina, fer activitats lúdiques, berenar, etc. Aleshores, del que se'ls informava era de que anava a habilitar-se un espai dins del que era l'antic espai jove per a dedicar-lo a això, igual que ara n'hi ha està compartimentat en diversos espais que es dediquen a diverses utilitats, seria compartimentar-lo una volta més per acollir una altra activitat que actualment no es desenvolupa allí. I bé, pel que fa a la desmantellament de l'espai jove, això suposo que no caldrà repetir que un espai jove sense joves massa jove no és. Cal una pregunta més? Espera. Si no hi ha més preguntes o precs, abans d'alçar la sessió, si algú del públic vol fer alguna intervenció, una pregunta, suggeriment, prec. La qüestió és els pressupostos participatius de l'any 14-15. Es va aprovar la climatització de les aules de l'escola de música. 14-15. Climatització, es posa aire condicionat i això. I bueno, hi ha gent que vol comentar que hi ha d'això. Es farà, no es farà? Està fent-se, està fent-se. Sí, com diu l'alcalde, això està fent-se. Vull dir, està fent-se. Està fent-se. Ara sí que està fent-se. Aleshores, repetis, està fent-se aquesta mesura, igual que la resta de mesures de... Bé, si algú del públic no sent els regidors, faig un prec al públic i és que mos ho diga en el moment, no després. Aleshores, la qüestió, el que deia, que aquesta proposta dels pressupostos participatius està en marxa, està fent-se, igual que la resta de propostes. Vull dir que encara que no es veguin realitzades, si no ho estan, ho estan anant en breu. L'equip de govern té el compromís de fer-les totes. Crec que està en concret, ja han anat aquesta setmana a instal·lar. S'ha retardat una miqueta perquè tenia que passar per Junta de Govern, que ja ha passat d'això a l'empresa que està fent-ho, i estan fent-ho. I això crec que l'última que ha passat és de pressupostos participatius anteriors, 2014-2015, és l'aire condicionat d'algunes aules de l'Escola de Música i la façana de la plaça de l'Amistat. Són les dues que estan ara començant o fent-se. Una altra qüestió també, no sé si ja sabrà i serà, el de la reforma i l'organització de l'espai jove, això sí, el segon que jo tinc entès és per a xiquets en exclusió que n'hi ha en el poble, no? Sí, sí. Sabeu els xiquets que n'hi ha, o n'hi ha xiquets en exclusió, o n'hi ha, no n'hi ha? Estem en contacte amb els serveis socials per a veure quants xiquets hi ha, etc. Vull dir, encara no està clar el número perquè hem d'acotar... És que el projecte no és un projecte per a xiquets d'exclusió social, és un projecte per a xiquets en dificultats d'ambient de treball en casa, que no tenen ambient de treball, i xiquets que necessiten un esplai a lo millor per les vesprades. Aleshores, estem mirant de definir el número de xiquets que n'hi ha i quan parlen dels serveis socials per a que ens diguin la quantitat de xiquets i xiquetes que es beneficiarien d'això. Molt bé. Bueno, una altra qüestió que ja la vaig anomenar en el ple passat, quan parleu, pareix que parleu per a vosaltres i no se vos entén. Tenim en compte que sí, n'hi ha gent que està interessada en sentir el que diu. La senyora esta, perdona, la Yolanda, no t'has entès res perquè parles molt separat del micro i parles, tu tenint en compte que parles per al poble, per a nosaltres que estem aquí.
El senyor Ferrer, tant, veus de lo mateix, res, que parla molt ràpid, no pronuncia bé, no vocalitza i damunt es separa del micro i no se li entén quasi res. I el Blai també, perquè quan parla, pues agacha el cap i el micro no se li sent, vull dir, parlem per a aquestes temes. El equip de govern en general desconec si les brigades utilitzen herbicida i productes químics ara, perquè ens sona haver vist aquesta setmana fumigant per ahir als costats de les carreteres, i ara que a nivell de la Generalitat s'està abogant per fer un servei d'agricultura ecològica, estaria com algo simbòlic, si és que s'utilitzen productes químics, pues que deixar d'utilitzar-se en cas que s'utilitzen, i ja que anem cap ahir, pues estaria per fer algo simbòlic així. Simplement una proposta o suposició. Molt bé. Doncs, si no n'hi ha res més, alcem la sessió. Bona nit.